La Covid-19 ha impulsat la transformació digital del sector sanitari. Els beneficis són grans, però comporta fer front a ciberamenaces creixents. Els atacs de phishing han aprofitat la càrrega assistencial dels professionals durant la pandèmia. L'objectiu habitual ha estat el robatori de credencials, però també la infecció amb programari maliciós i la difusió de fraus. I amb correus elaborats i dirigits, la probabilitat d'èxit s'ha incrementat. Els atacs de ransomware s'han dirigit al sector sanitari perquè ha esdevingut un servei especialment essencial durant la pandèmia. Els atacs incorporen un segon factor d'extorsió amb el robatori d'informació mèdica i l'amenaça de fer-la pública. Han explotat les tecnologies de connexió remota abastament desplegades per poder teletreballar, però també correus de phishing. El nombre d'incidents amb fuita de dades creix any rere any. Principalment tenen l'origen en ciberatacs, però també en el factor humà. L'interès per les dades personals de salut respon al fet que són fàcilment monetitzables al mercat negre i el ciberespionatge s'ha fixat en la informació de recerca sobre la Covid-19. L'impacte econòmic d'una fuita de dades és més elevat en aquest sector i pot comportar importants sancions. La pandèmia ha impulsat les tecnologies d'e-salut per a la telemedicina, la gestió unificada de la informació i el control eficient de la malaltia. El parc de dispositius és tan divers que esdevé un autèntic repte mantenir les actualitzacions al dia i lliures de vulnerabilitats. Cal una administració acurada, ja que un dispositiu vulnerable pot impactar en la privacitat dels pacients, afectar la qualitat d'un tractament o ser l'origen d'un ciberatac. La digitalització és el camí per a la millora dels serveis sanitaris i cal un esforç conjunt per recórrer-lo de forma segura. Digitalment avançats, digitalment protegits.